Hola, benvinguts al Quarto de Reixa. Avui parlarem de la Catalunya Nord i ho farem amb el terrassenc Jordi Vera, que des de fa 40 anys viu al Rosselló. Amb ell comentarem la situació actual de la llengua catalana al nord del país, la relació actual de Perpinyà amb Barcelona i París i també la seva participació activa en la dissolució de Terra Lliure. Comencem. Jordi Vera, què tal, com estem? Bé. Benvingut a casa, fa 40 anys que vius fora, després parlarem una mica de les circumstàncies que et van dur a marxar, però això és casa teva. Ens comentaves abans que havies estat, recordes la farinera com era abans, no? Sí, perfectament. Hi havia les sèmoles d'Espona, a més això era molt fora de la ciutat ja en aquella època, quan jo era petit, i com el meu avi tenia vinyes per aquí no gaire lluny, doncs coneixo ben bé aquest barri. Molt bé. També ens comentaves que tu vivies en Quarto de Reixa, no? En casa en Quarto de Reixa, sí, no? Sí, com moltes cases del centre antic, del barri de Can Orell particularment, moltes cases eren així, jo les recordo totes així, en tot cas. Molt bé. Tu tens aquí la mare, ben sí. Sovint per això? De tant en tant, menys sovint que el que caldria, però bé, feia els esforços que puc per venir, vaja. Tens ganes per això de tornar aquí o...? No, això ja... Es diu que quan un torna al seu poble busca la infantesa o busca una altra cosa, però clar, ja no és la mateixa cosa i per tant, no, jo he fet la vida en un altre lloc i els amics que et fas a una certa edat, quan ja has viscut aquestes edats en un altre lloc, els tens en un altre lloc i per tant ja és molt difícil de poder relligar les coses. No trobes a faltar res d'aquí, doncs? No, francament no. Molt bé, ara soc terrassenc sempre, això sí, però, això sí. Agarenc. Agarenc. Després parlarem una mica de la teva etapa com a polític, però abans tenim-nos una mica amb la llengua. Bueno, primer deixa'm comentar, tu vius al municipi de Censà i si no recordo malament ara estàs molt implicat en ajudar la població desafavorida, no? Perquè també tinc una residència a Perpinyà, al barri de Sant Jaume, que és el barri gitano de Perpinyà, i jo he sigut regidor durant un mandat a Perpinyà, però també he sigut regidor a Censà i també he sigut regidor a Elna, doncs tinc... 18 anys de darrere meu de servei públic i en particular en l'últim mandat en el barri on visc a Perpinyà, que és una població molt desfavorida, efectivament sí, m'he dedicat molt a ajudar tant com he pogut per fer gestions, per fer papers, per fer moltes coses, acompanyar-los, vaja, ajudar-los d'una manera natural com penso que ha de fer algú que és el representant del poble a qualsevol lloc. Has estat regidor, deies ara, de Censà, d'Elna i de Perpinyà. Realitats molt diferents, un municipi de sí. Més de 200.000 habitants i l'altre Censà, que en té uns 30. Sí. Canvia molt la manera de sí, fer de regidor? Sí, perquè hi ha un municipi petit, els problemes són petits també, ja, i els mitjans que tens són molt limitats, quasi bé no n'hi ha, i a més sovint no hi ha masses problemes tampoc, sinó de veïnatge i de coses molt simples. En canvi, Perpinyà és una ciutat important, cap a 120.000 habitants, on hi ha grups polítics, on hi ha una vida política diferent, i on efectivament el paper de l'electe és molt més polititzat i molt més concret també, perquè clar, hi ha la capacitat d'incidir i de canviar coses, que és molt més difícil en un municipi petit. Parlem ara, si et sembla, de la llengua catalana. Quina situació està ara la llengua catalana a Catalunya Nord? Hi ha les escoles bressola, que ja fan la seva feina, però la situació real de la llengua, quina és? Bé, si feia una carta descriptiva sense mentir, diria que la situació és terrible, fatal, perquè si es agafa cada dia el diari a la pàgina de necrològiques, hi ha desenes i desenes de persones que moren cada setmana que parlen català, que parlaven el català, i no estan substituïts per altres que el parlin. Això és un fet biològic, però d'altra banda hi ha el fet que nens i joves parlen el català, cosa que no era el cas fa 20 anys d'això. I per tant, si ho mirem des d'una perspectiva de renovació, és una molt bona cosa, perquè si ho comparem amb altres llengües de l'estat francès, com amb l'occità, allà la supervivència de l'occità no està del tot assegurada. A Catalunya Nord, més o menys, 10.000 joves cada any, però no són els mateixos, però en fi, alguns doblen. En fi, diguem, hi ha una mitjana escolaritzat en català de 10.000 nens i nenes, o nins i nines, com diuen allà, que aprenen el català d'una manera o d'una altra. Doncs hi ha una quantitat de locutors de català nous
que a més considera el català com una cosa positiva, que els catalans que parlaven el català o que el parlen encara, aquests que són vells, tenen el cara al cap, allò que els havien dit, que parlar català no servia de res i que era una cosa que no portava enlloc. I per tant, si ho mirem el got mig buit o mig ple, jo m'inclinaria per ser mig... comença a emplenar-se, en lloc de buidar-se. I això és una perspectiva optimista. Jo quan vaig arribar a Perpinyà, hi havia molta gent de la meva generació que parlava català, encara, però el que és veritat és que els més joves a partir d'aquí no parlaven, ni gent ni mica. I a més, ara, a part dels joves, el català és un element valoritzant. Vull dir, tothom sap allà, aquí a Catalunya, d'aquest costat, i que és una cosa que els catalanistes manen i que tenen el poder, i que la gent, els banquers, en fi, la gent important, els metges, els notaris, els no sé què, els d'aquí, els d'allà han descobert que els d'aquí parlen català. I per tant, doncs, si aquesta gent que manen i que són influents parlen català, deu ser per alguna cosa. I el TGV també t'ha ajudat, no? També, potser... crec, el TGV ha arribat massa tard. Massa tard, perquè realment estava previst pels anys 90, quan va bé als Jocs Olímpics, i quan arriba ja no arriba a fer aquest servei. Però bé, no canvia res. Vull dir, la realitat és que la gent ha descobert a Perpinyà que tenen una ciutat important a molt pocs quilòmetres, Barcelona, que és una capital, que tot tipus d'actes... de teatre, de concerts, del que sigui, no tenen menester d'anar a París, a 1.000 quilòmetres, que poden anar al costat, que a més s'hi menja bé, que és molt simpàtic, que la gent és molt agradable, i per tant això és un canvi molt important. De totes formes, s'han fet campanyes de defensa de la llengua catalana, ara veurem unes imatges del LipDap que vau fer fa, no sé si un parell o tres anys, em sembla que va ser rècord mundial de participants. Comentaves, per exemple, les escoles Bressola, em sembla que n'hi ha 6 o 7, i fins i tot una de secundària. Clar, però la realitat és que aquests nens... Primera, que la majoria, el 95%, em sembla que és, a casa parlen francès. Sí. I l'altra és que quan surten de l'escola es troben una realitat que el català tampoc... Ja ho saben, això. Val. Surten de l'escola i ja ho saben. Però llavors, la pràctica... Clar, ells fan allà molta teòrica, però la pràctica, el dia a dia, en català no el poden viure, no? Difícilment, això és cert, és difícil. Que poder utilitzar el català com a llengua de comunicació cada dia no és gens evident. Ja que et podrà dir que hi ha algú que et dirà que sí. Et dirà, sí, però vaig a tal forner, a tal barri... Però això ja és el seu ambient, això és un coabadis terrible, no?, de ja fer això, o una gincana terrible. No, això és cert. Ara bé, molts d'aquests joves van, avui en dia, tenen amics, van de l'altre costat, el practiquen entre ells, això ha canviat molt. Jo faré una referència només. Jo sóc un dels fundadors de la Bressola, i els meus fills van ser dels primers cobaies. Sí? Quan ho vam crear, la gent ens codirava, deien que estaven bojos. Jo recordo, com a anècdota, l'àvia d'un company meu, que també era un dels fundadors de l'escola, però que en aquell moment no tenia fills, vam anar per Nadal a casa seva, o per Cap d'Any, no me'n recordo exactament, i l'àvia, que devia tenir 90 anys, quan va sentir que parlàvem en català amb el nostre fill, va dir, me'n fareu un desgraciat, de què n'en mireu jo, si pas parlar francès, em fareu un desgraciat parlant-li català. Però aquesta dona no tenia la... no podien imaginar de cap manera que el català podia ser... Bueno, perquè també se'ls havia inculcat que el català era el patuès, no era una llengua... Que no servia de res per anar a París, per ser un monsieur, com deien, un senyor, que havia parlat francès, i això era una cosa de pagesos. I bé, el camí de llavors ençà canvia radicalment. Avui en dia tothom sap a Perpinyà que els fills de notari, els fills de metges, els fills de polítics, tots aquests van a la Bressola o a Reus, en fi, a les escoles públiques en català. I per tant, doncs, ja ningú pensa que si aquests... que manen, els porten els seus fills a escoles en català, no és una cosa dolenta, que deu ser bona. Però de totes formes, hi ha per ser optimista? És a dir, la gent aquesta que comentaves que es mor, aquesta gent gran, pesa més que els de la Bressola que pugen? Hi ha marge per créixer? L'optimisme és una qüestió relativa. L'optimisme dependrà de la situació política que tindrem en els anys a venir. L'existència d'un estat català a la frontera serà un element... amplificador de la recuperació lingüística, simplement per raons d'interès objectiu, econòmic, relacional, etc. Per tant, estem en un moment de paradigma i ja veurem el que passarà. El que hi ha ara és que això que era impensable fa alguns anys, el que està passant aquí, ens agafa en un moment on hi ha milers de persones a Catalunya Nord capaces de parlar en català i capaces de parlar un català tecnològic i no un català com el que es parlava a pagès. Per tant, ja ho veurem en el futur. Això ja depèn de molts factors. Dient això, nosaltres lluitarem perquè sigui millor. Però jo penso que hi ha possibilitats. Però, en fi, vull dir, tampoc la situació no és tan desesperada. Avui estava escoltant a la ràdio que aquí només hi ha 31% de catalans que tenen el català com a llengua materna.
doncs tampoc no és tan, no. No és tan desesperant, tampoc. Bueno, deixem que parlem una mica del 9-N. Estem a 6 dies d'aquesta convocatòria, aquesta consulta. Què podria canviar a la Catalunya Nord en el cas de, diguem, el 10-N o quan sigui una Catalunya independent? Què canviaria? Si canviaria alguna cosa, clar. La primera, jo sempre dic que n'hi ha una que canviaria radicalment, i aquesta és innegable. La gent no podria dir, com fan ara, quan van a Figueres o a la Jonquera, vaig a Espanya. Aquesta és, això és una cosa, aquesta ja, és evident, sí. Aquesta ja és un, però això és un canvi psicològic impressionant, perquè pels catalans del nord, els únics catalans al món són ells. Per ells, la gent del sud són espanyols. I això és una cosa, si vols, psicològica, psiquiàtrica, en fi, no sé què, però això ja és una cosa que canviarà molt, perquè deixaran de ser, en fi, tot d'un cop esdevindran francesos i res més. Parlo exagerant el dibuix, eh? I per tant això ja és un canvi molt radical, un canvi molt, molt, molt radical. Després, fins fa molt poc temps, quan la gent els estàvem explicant el que estava passant aquí, ens deien, això no passarà mai, és impossible, això no ho veureu mai. Ara ja des de fa setmanes, la premsa, els mitjans de comunicació francesos en parlen, ja és una cosa que no és una cosa, és una cosa possible. I quan una cosa és possible, doncs també canvia la percepció. També és possible que dins la societat nord-catalana hi hagi més confrontació que ara no hi ha, entre els que són catalans i els que no volen ser-ne. I la premsa d'allà és neutral en aquest sentit? O... No, és bastant... Francòfona. La premsa local és bastant oberta sobre el fet del que passa a Catalunya. Sorprensivament, molt. En el cas d'aquesta Catalunya independent, algun dia veus una possibilitat que les 5 comarques de la Catalunya Nord s'anexionessin o s'integressin en aquesta Catalunya? En l'estat actual de les coses no ho veig. Ara, en el quadre d'una confederació europea i en el futur, quan efectivament molts temes seran d'una altra manera en el marc europeu, i això va arribant a poc, és possible que això no existeixi. També he de dir que hi ha la idea aquesta que hi havia fa alguns anys d'una línia, d'una frontera, d'un espai tancat, i això ha desaparegut. La lliure circulació de les persones, de les idees, això ja és un fet. En la frontera ja és un fet, això. Vull dir, la quantitat de gent que cada dia va als restaurants o a passejar-se, des de la Jonquera fins a Figueres, fins a Llançà, això ja és una cosa imparable. Per tant, ja ho veurem. Les 5 comarques de la Catalunya Nord estan integrades en la regió de Llenguadoc del Rosselló, i el projecte aquest del primer ministre Manuel Valls d'integrar-vos, sembla que és en migdia Pirineus. Això no canviarà absolutament res per nosaltres, perquè nosaltres ara som un departament dins una regió i després serem igualment un departament dins una regió més gran. Però jo he de dir una cosa en positiu. Aquesta regió nova que se'n van a fer permet la unificació d'una gran part d'Occitania. I en particular, a Llenguadoc, la capital era Tolosa, i es troba que la regió que es deia Llenguadoc no tenia Tolosa com a ciutat o com a territori. I per tant, nosaltres com a catalans ens hem d'alegrar que els territoris de Llenguadoc puguin trobar la unitat. I suposo, i el debat ja comença ara, quin serà el lloc de Catalunya Nord dins aquest conjunt occità absolut. Perquè una cosa era 1-5 i ara és 1-14. No contra, però fes-hi, diguem, 1-14. I per tant, jo crec que el moment català, i això és una de les coses que es comença a treballar, és com es podria tenir en el marc d'aquesta regió una espècie de col·lectivitat específica, gènere, la Vall d'Aran a Catalunya, una relació d'aquest tipus. Això és una cosa possible, segur, en el futur. De fet, hi havia una reivindicació que Catalunya Nord fos directament una sola regió. Això és una cosa... Que suposo que això... Això és una cosa impossible, vull dir, cal dir-ho clarament. Si l'Estat està fent tot perquè fins i tot els Àsia no pugui existir, que els Àsia és una regió, més que una regió, era un estat, vull dir, fins i tot en el marc de quan eren a Alemanya, si estan fent això no és per acceptar regions més petites, això no serà. Serà més fàcil dependre de Tolosa que de Montpeller? No, serà igual. Serà igual. No canvia res. Les relacions amb Barcelona serien més fàcils que amb París? A partir de Tolosa? Bé, en un altre context. Jo crec que les relacions amb Barcelona les hem de fer directament, no tenim menester de passar ni per Montpeller, ni per Tolosa, ni per París. No, et parlo Perpinyà-Barcelona, Perpinyà-París. Les relacions són més fàcils? Home, les relacions humanes i generals són més fàcils en Barcelona. Les polítiques són en París, perquè es depèn administrativament d'ells. Vull dir, això és una cosa, una evidència, però la majoria de relacions que ara s'estan, de les noves relacions
econòmiques, de qüestions transfrontereres, d'interessos comuns, de fons europeus, de totes aquestes coses, són de més a més en Catalunya, no són en París, clar. El fet de tenir un primer ministre català o d'origen català pot ajudar amb alguna cosa? No ajuda, al contrari, crec que porta inconvenients i que porta tort. Un ministre català o un primer ministre català o cors o bretó o basc a París és un francès més. Fa uns anys, per això, va haver-hi aquella mena d'intent del centralisme francès de canviar el nom de la regió, aquella Septimània, va haver aquella campanya del, em sembla que era el burro emmascarat. Sí. Tot allò va ser gràcies al poble, no?, que es va frenar? O com bueno, es va frenar gràcies al poble, però primer va calguer mobilitzar-lo. Mm. I vull dir, nosaltres vam ser els creadors d'aquesta figura del burro emmascarat. Però aquesta idea, a partir del fet d'un fet que és una evidència, és que la nostra regió, aquesta a la qual estem, és una regió totalment artificial. Mm. Es va tenir que inventar una bandera, un logo, perquè no tenia cap existència. I el president de la regió de l'època, el Jorge Freixa, va pensar que donant-li un nom suposadament romà, del temps dels romans, això crearia una simbiosi i el que va provocar és una primera Catalunya del Nord, i després una mica als altres llocs, una reacció negativa. Ningú no vol perdre la identitat. Sí, en el fons va ser positiva, no? Positiva per l'autoestima, perquè, esclar, negar la nostra identitat, però fer-nos adherir una suposada identitat de 2.000 anys endarrere és una aberració, com quan aquí a Espanya, alguns de Madrid diuen que Espanya té 2.000 anys d'existència. I en aquest sentiment de pertinença català, com hi ha ajudat, si és que hi ha ajudat, a equips com l'USAP, els Dragons Catalans? Hi ajuda realment o es limita a cantar l'estaca i prou? És difícil de dir. El que és cert és que l'USAP, en particular, de sempre ha portat una catalanitat, però també era una catalanitat folclòrica i carrinclona. Vull dir, l'USAP només s'ha mullat una mica més en els últims anys. Vull dir, abans l'USAP refusava la presència de catalanistes a distribuir octavetes o a desplegar banderes, vull dir, això ha anat canviant. Vull dir, nosaltres ara, els joves del nostre partit, fa 15 dies en un partit de l'USAP van desplegar una estelada gigantina amb una pancarta en anglès i vam poder negociar amb el president de l'USAP i ho van acceptar. Això hauria estat impossible fa alguns anys. Doncs l'USAP també, en fi, tota la societat civil es belluga amb la catalanitat, no, ningú és indiferent al que passa en un territori. I també es diuen i pensen què pot passar demà si Catalunya, perquè això sí que ho tenen clar tothom, Catalunya comparat amb nosaltres és un país potent econòmicament, políticament, doncs si ens poden ajudar un dia, doncs millor. I per tant, fins i tot els més escèptics, els més negatius, poden trobar interès a tenir la millor relació possible amb Catalunya. Tot això és un fenomen, com he dit abans, que molt canviant i que jo penso que això fa part del got que es va emplenant. Que tampoc serà immediat, aquest, en tot cas. No, això és un pòsit. Anem ara on començàvem. Tornem a fa 40 anys, a l'any 74. Tu te'n vas a Perpinyà. Explica una mica... No, el 73. 73, perdona. Explica una mica les circumstàncies polítiques que t'hi van... Primer no vaig anar a Perpinyà. Primer jo vaig marxar d'aquí, em vaig refugiar a Lió, on hi havia companys meus, i més tard a Brussel·les. I vaig estar alguns mesos entre Lió i Brussel·les, i després vam... El Franco era viu, jo era un activista, militàvem en el Front d'Alliberament de Catalunya a l'època, i tornar a Perpinyà era un lloc de base, perquè nosaltres fèiem incursions a l'interior de Catalunya i veníem a fer operacions de tot tipus, de sabotatge o altre, i per tant això era el tornar a Perpinyà. En tot cas, fins a la mort de Franco així va ser. I llavors ja et vas quedar allà? Després em vaig quedar allà, però vaig venir una temporada aquí, però francament ja era el que deia una mica quan has tingut una joventut a una certa edat, que t'has fet amics en un lloc de la teva edat, ja és molt difícil de tornar a reconnectar en un altre lloc, i per tant vaig decidir de quedar-me allà d'una manera definitiva. I després comenta'ns una mica aquest paper que dèiem, paper actiu en aquesta dissolució de Terra Lliure. Estem parlant ja de l'any 91, que és quan s'anuncia la fi de la banda. Sí, som uns quants que ens trobem a la direcció política de Terra Lliure, més que la militar, que quan s'esfondra el mur de Berlín, quan comença tots aquests fenòmens a l'est d'Europa, arribem a la conclusió, nosaltres pensem que per poder portar un combat independentista eficaç
cal utilitzar altres mètodes i que el món, a partir del moment on s'ha enfonsat el sistema soviètic i a la confrontació de blocs, hi ha un altre espai possible. I per tant, comencem a reflexionar de com canviar aquestes coses i com transformar l'independentisme, que era en aquells anys un independentisme dit combatiu, transformar-lo en un independentisme de masses i transversal. I comencem a reflexionar i a més, paral·lelament, a l'interior d'un partit polític que cal anomenar, també hi ha aquesta evolució i hi ha una confluència d'aquestes coses que fa que, efectivament, nosaltres prenem la decisió de dissoldre Terra Lliure i de fer de per manera que no pugui haver més combats d'aquest tipus a Catalunya. I és tal manera veritat el que estic dient, que en una trobada que jo tinc amb el delegat del govern de l'època, amb el governador civil de Catalunya, a casa dels Reventós, ens diu: vosaltres ara sou més perillosos que mai, perquè el vostre independentisme, i diu, és democràtic i és socialdemòcrata. Diu, jo sóc socialdemòcrata, però no sóc independentista, i vosaltres ara, ocupant aquest espai, esteu fotent-nos en l'aire la nostra barraca. I vist en perspectiva, i ara ens posem a perspectiva d'avui, el que deia era una certesa absoluta. Sí, sí. I bé, aquí en som. Vull dir, jo crec que va ser un encert de parar una cosa que no portava enlloc, d'evitar que hi haguessin més desgràcies humanes, per dir-ho d'alguna manera, del tipus que siguin, i d'inserir el combat per la independència en el que hauria estat normalment si no hi hagués hagut una dictadura i si la vida normal del nostre país hagués continuat normal l'any 39, el 40, el 41. Jo crec que ja fa molt temps que serem independents, segurament, si tot hagués seguit normalment. Què t'hi va dur a entrar-hi? Em va dur a entrar, ja en el primer, quan era molt jove, les ganes de canviar les coses i veure que l'oposició que hi havia a l'època, i fins i tot a Terrassa, no portava enlloc, al meu parer, i a més no posava els problemes que són els que nosaltres, els que són avui d'actualitat. Pensa que en aquells anys d'independentistes n'hi havia molt pocs, quatre gats, vull dir, quatre gats és quatre gats, i ben comptats, molt pocs, poquíssims. I per tant, clar, nosaltres no estàvem satisfets d'això. Segurament això era també, estava degut a aquest fet de la dictadura, de la pèrdua de tota referència, de referències històriques, de tot estava prohibit, absolutament tot. I per tant la gent, jo mateix, o altres, els companys meus, nosaltres, de lectures, no en teníem. Llavors les lectures que podien tenir eren lectures que interpretàvem a la nostra manera. Vull dir, anaves a la biblioteca, al carrer de la Font Vella, no sé com es diu aquella biblioteca, la biblioteca municipal allà, agafaves un llibre franquista i ho llegies a l'enrevés, feies com un mirall i ho llegies a l'enrevés, i el que ells deien blanc tu deies negre i així tenies una... Però clar, no hi havia ningú per explicar-nos res, ni els pares ni els avis, era una capa de plom que hi havia. En els 16 o 17 anys de vida a Terra Lliure va haver-hi una sola víctima mortal, que segurament més per accident que perquè no era pas la intenció. Creus que l'existència de Terra Lliure ha servit d'alguna cosa? Va servir en uns anys de... segurament va servir de catalitzador a un moviment polític que va sorgir després. No dic que el que es va fer estigués bé, jo això no ho diré pas en absolut, i a més si feia una lectura molt dura diria que va ser un error, però en el context dels anys 80, de l'any 80, 1980, 81, 82, del Puig, del cop d'estat del Tejero, l'independentisme no existia enlloc, però enlloc. Cap partit no era independentista, cap, ni el més minúscul, ni Esquerra Republicana no era independentista. I per tant, els que érem independentistes calia que sacsegessin el país. Sacsejar una mica. Sacsejar, sobretot el plan de la llengua anava enreculada, hi va haver el manifesto de les 2300, vull dir que va donar lloc a un atemptat important, simbòlic de Terra Lliure contra el Jiménez Los Santos. Bé, jo ara no reclamo d'aquesta història, perquè això és condemnable, però és cert que potser sense allò no hauríem arribat a transformar coses, també. La meva hauria arribat igual, perquè les coses en un moment donat acaben arribant també. A l'hora de Catalunya segurament ha arribat, però bé. Nosaltres vam fer el que creiem bonament, sense cap cultura o poca cultura política, o poc consells i poc sosteniment o ajuda d'aquella època, vam pensar de fer honestament allò que pensàvem que calia fer. I acabem, Jordi. Sigues realista, què creus que passarà el 9-N i
4 mesos vista un any. Creus que hi haurà algun canvi real? Bueno, no ho veiem, hi haurà, jo espero, i a més faig una crida, que la gent vagi a votar o a fer el paperot o a fer la costellada, en fi, això, el nom que se li vulgui, massivament. Estem en un procés que s'acaba. O sigui, ja tenim tenim la independència a tocar. Ara depèn de la responsabilitat de tothom i el que és més important, que a Catalunya, com deia, que mancaven moltes coses, com han mancat de molts anys de sentit d'estat, i que no tenim homes d'estat, o pocs, en aquest moment tan delicat i tan important per Catalunya, cal que tothom faci un esforç d'allò que en un país ocupat i en un país en vies d'alliberament, com van fer els francesos durant la Segona Guerra Mundial, o els txecs, o en fi, tots els països, els italians, que tothom posi de costat les seves divergències particulars, que anem cap a l'alliberament junts, i després ja tindrem eleccions constituents, que cadascú reprendrà el curs de la història allà on li toqui. Molt bé, gràcies, Jordi. Per cert, no ho hem dit, que ara ets dirigent del Convergència Democràtica de Catalunya a la Catalunya Nord, no ens ho hem deixat de dir. Gràcies per venir a Terrassa, per ser la farinera i per retrobar-te amb aquests quartos de reixa, que suposo que de petit et deuríem fer jugar. Sí, un record formidable. Jo veia les cames penjar per una reixa d'aquestes quan era petit a casa meva. Molt bé, doncs gràcies, Jordi, i bona tornada al Rosselló. Gràcies. Vinga, adéu-siau. Penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.